Bueno, per la predisposició i també sobretot els treballadors de la casa que, i els de fora que han, doncs, que han estat diguéssim, fent aquesta normativa i de més, que ho han fet amb bona fe i, bueno, i que està ben feta i això doncs, crec que s'ha de reconèixer. En general, des de la CUP, senyor Joan, ja ho saben, que creiem que doncs, fer ordenances per regular la vida social i col·lectiva a aquest nivell tan micro no és necessàriament un avenç, sinó segurament una derrota en termes de convivència. Regular, sancionar, pensem que hauria de ser l'última eina per casos greus i reiterats de mala convivència. Vaja. Creiem que la normativitis ha anat en detriment, com diu Bauman, i ho han teoritzat filòsofs, però cada cop és més extès, de la capacitat per negociar la coexistència, la cohabitació, és a dir, el veïnatge, vaja, el viure en comú. Pensem que no ens fa més madurs ni ens fa més socials, sinó més dependents d'un ajuntament que ha de lidiar entre qualsevol aspecte de la nostra convivència cada cop més micro. Nosaltres vam fer unes al·legacions, la primera de les quals, doncs, en consonància amb quin és el paper que creiem que tenen les ordenances en general i en concret aquesta, demanàvem doncs, la derogació, que evidentment doncs, no es va acceptar. En un segon nivell d'intentar doncs, acostar posicions, vam fer al·legacions al famós limitador que ha fet introducció l'Eric i que és, és un palabro que les entitats senten i ja només de sentir-les doncs ja es tremolen una mica. No? Doncs perquè, com diu el seu nom, és limitador de l'ús dels decibels però també de l'ús de l'espai públic perquè costa uns 600 euros, perquè la tasca de contractació és feixuga i no totes les entitats, ni tots els grups, ni tots els col·lectius tenen diguéssim, el bagatge per fer gestions fàcilment, i això és una cosa que és coneguda per vostès. Nosaltres vam fer unes esmenes, unes al·legacions perquè això ho pogués pagar l'Ajuntament, perquè si l'Ajuntament ho exigia, almenys que ho pagués pagar l'Ajuntament. Però després també vam fer un cert càlcul de quant li costaria això a l'Ajuntament, que és una cosa que a les ordenances no li hem trobat i pensem que seria bo d'almenys fer una estimació, perquè realment ens preguntem, l'administració ha de pagar tantíssims euros a cost per activitat posem de primavera fins a estiu, que hi ha activitats tots els caps de setmana, vàries cada dia. Ostres, això pot ser al final un cost molt elevat. Ho han de pagar les entitats? Ens sembla que no. Ens sembla que ens hem passat una mica de frenada en la normativització i que no estem veient les conseqüències que això tindrà en la vida associativa, que al capdavall és el que ens interessa. Ens interessa també la convivència, però ens interessa que no ens passem de frenada i eliminem doncs, completament les possibilitats dels col·lectius petits o recent nascuts a poder fer activitats al carrer. I el limitador, em temo doncs, que és un dels principals elements que, com el seu nom indica, limita aquesta activitat. Per totes aquestes qüestions, per no diguéssim, estar d'acord en l'essència de l'ordenança i en concret en l'obstacle que nosaltres trobem imprescindible d'eliminar, que és el limitador, votarem en contra. Gràcies.